El Consell Comarcal del Vallès Occidental ha estès a tots els habitants del territori un servei gratuït d'informació i suport emocional davant de la situació provocada pel Covid-19. Les persones que presentin angoixes o dificultats poden trucar al telèfon gratuït 900 29 35 34, que en només una setmana de funcionament ja està rebent 80 trucades diàries. Des del Consell Comarcal asseguren que l'escolta activa, que fan des de la línia 900, suposa un acompanyament important per a les persones que hi truquen. Un 40% de les trucades busquen una informació concreta, però el 60% restant només volen un acompanyament emocional. Pel que fa a les demandes d'informació, aquestes es concentren en dubtes sobre el confinament, temes legals en relació a la custòdia dels infants, suport a la gent gran o qüestions relacionades amb la pèrdua del lloc de treball o la situació d'ERO a l'empresa on treballen, així com preguntes relacionades amb l'habitatge i els ajuts disponibles. També hi ha persones que truquen preocupades per familiars o amistats i volen donar suport per poder-los acompanyar a la seva angoixa. Al mateix temps, des del Servei d'Informació i Acompanyament Emocional es fa suport als ajuntaments a la seva tasca de seguiment de les persones més vulnerables. En aquest vessant, cal destacar el seguiment que s'està fent a les persones grans que es troben en situació de vulnerabilitat, moltes d'elles vivint soles. El servei s'ha creat amb la participació de personal de tota la institució i s'ha format un equip de 16 persones d'atenció directa, majoritàriament psicòlogues, que treballen a diferents àrees i que ara es dediquen a aquest servei essencial.